Assajar abans de ballar sempre és important i més si del que es tracta és de fer danses tradicionals. En això es basa el Cardances, una idea nascuda aquest estiu. El Cardances va sorgir arran de la paella de la Festa Major, que sempre hi ha danses tradicionals i que allà estem tota la gent que ens agrada i vam dir, ostres, no pot ser que durant l'any no hi hagi res d'això, per tant estaria bé que poguéssim ballar més sovint. I uns quants estàvem allà vam decidir, va, doncs fem-ho un cop al mes, busquem un grup que pugui venir allà a Sant Corneli i és per les ganes de ballar, danses tradicionals, bàsicament. Les danses apleguen gent el primer divendres de cada mes i l'organització està molt satisfeta de l'èxit que està tenint la proposta. Aquest és el segon cop, estem aquí a la Tèxtil Rase perquè està plovent, però ho fem a Sant Corneli i la valoració és superbona. La primera que va ser el 3 d'octubre, va ser un èxit, van venir moltes, tota la plaça estava plena de gent ballant, un ambient supermaco, gent de totes les edats, des de nens fins a gent gran, la gent supercontenta i malgrat que estàvem sense equip de so i sense res, o sigui que hi havia els saltamarges tocant allà a pèl, es diu, i molt bé, l'evolució és molt bona i molta, molt bona rebuda, o sigui, tenim un llistat de mailing de més de 50 persones i moltes que es van apuntar a poc a poc. Ara per ara el Cardances no compta amb cap pressupost i els diners que es recullen es destinen tant a pagar els músics com a fer difusió de la programació. La idea, però, és demanar subvencions en un futur i consolidar el projecte. La propera cita amb la dansa tradicional és el divendres 5 de desembre.